Gaudí va dir: l'esperit català té aquí dos enemics encara, un que prové de la virtut, altre del vici. Ja observarà que la major part d'ordres religioses, convents de frares, monges, etc., es presenten com enemics de l'esperit català. Això, que no pot procedir d'influència divina, té, no obstant, la seva explicació humana. L'ingenu respecte que senten pel concepte abstracte de l'autoritat fa que no es fixin en quines mans està. Per ells, lo essencial és acatar el poder constituït. Per la mateixa raó, el dia que Catalunya gosi del poder que li correspon com a entitat natural, canviarà tot de tal manera que ells seran els més ardents defensors de l'esperit del poble. Gaudí no parlava gaire, però quan ho feia clar i ho feia en català. L'any 1917, Antoni Gaudí concedeix una de les poques entrevistes de tota la seva vida i el que diu sobre Catalunya i Castella encara avui incomoda. En aquesta mateixa entrevista, parlant de Prat de la Riba, Gaudí diu: ha conegut que era hora de demostrar que Catalunya és apta per governar-se. I també diu: una fonamental condició dels catalans que és el saber governar, el saber administrar llur riquesa. A principis del segle XX, i Catalunya viu el moment de la Renaixença i la Mancomunitat. La llengua catalana es recupera, la cultura revifa i figures com Àngel Guimerà, Francesc Cambó o Josep Puig i Cadafalch, entre molts altres, intenten construir un país culturalment viu. I Gaudí forma part d'aquest mateix món. Entrevista es publica al setmanari català Vilanova el 15 de desembre de 1917 i en ella Gaudí també hi diu això. El poble català té una subtilesa d'ànima que fa que, tenint una visió exacta de les coses, s'amolli a la realitat pura. Els catalans tenen el sentit de la plasticitat, que és el que dona idea del conjunt dels objectes i de sa situació relativa. El mar, la llum mediterrània, donen aquesta admirable qualitat de percepció. Per això els catalans, la realitat mai els enganya, sinó que els instrueix. Els castellans no tenen aquest equilibri de percepció. Ells són respecte dels catalans el que els cíclops eren respecte als grecs. Segueixo. Davant del problema de Catalunya, per exemple, ja en confessen l'existència, ja el veuen. El que no veuen és la necessitat de resoldre'l, referits als castellans. Ells ja enquireixen la veritat, però no exerciten la justícia, perquè la justícia és donar al Cèsar el que és del Cèsar. Gaudí no estava parlant només d'arquitectura, estava parlant d'una manera de veure el món, de cultura, de sensibilitat, de la Mediterrània i també d'identitat. I això ho deia una figura que ja era mundial. Per ell, la llengua no era folklore, era dignitat. Molts intenten convertir Gaudí en una figura neutra, desconnectada i desarrelada del país que el va fer possible, però la realitat és una altra. Pensava en català, parlava en català i defensava una manera catalana d'entendre l'art, la cultura, el món i també la religió. Gaudí no només construïa edificis, construïa identitat. Si creus que l'obra de Gaudí ha de seguir sent en català, així com ell ho volia i com ho va fer, comparteix aquest vídeo perquè ni el papa ho pugui canviar, perquè el llegat de Gaudí arribi a tothom i perquè mai s'esborri la memòria.